com el govern de la Generalitat ha abandonat precisament les promeses que havia fet a la ciutadania i per les quals va aconseguir la majoria en el Parlament de Catalunya i poder governar Convergència i Unió a la Generalitat. S'ha aparcat definitivament el pacte fiscal. Vam assistir a campanyes electorals on es prometia a la ciutadania del nostre país que la proposta seria la defensa del pacte fiscal i definitivament s'ha abandonat per pactes amb el Partit Popular sota l'excusa de fer front a la crisi i sota l'excusa, com diu el president Artur Mas, que no hi ha alternativa a aquestes retallades. No entenem que en un moment on s'està parlant de retallades i on es parla de tancar fins a dos canals de televisió s'estigui alhora entregant 2 milions d'euros a mitjans privats que ja tenen els seus propis mecanismes de finançament i que a més corresponen a interessos ideològics, a interessos econòmics, a interessos privats. El que demanem des de Solidaritat Catalana per la Independència és que com a mínim es mantingui el pressupost per l'any 2012 i es mantingui la pluralitat i es mantingui la qualitat d'un servei públic com és el de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. En segon lloc, també demanarà la declaració institucional que es mantinguin els canals de televisió actuals. Entenem que una televisió moderna ha de poder ofertar i ha de poder oferir una proposta que sigui plural, una proposta que pugui ser especialitzada també en alguns aspectes.